La flor d'un ametler o la d'un taronger formen part del paisatge d'aquesta tardor. Una estació que, de moment, encara és càlida. Això en els arbres els altera perquè els perturba els seus cicles naturals. Llavors, l'arbre el que fa és mobilitzar uns recursos, uns nutrients, que necessitarà més endavant, perquè tanmateix aquesta fulla i aquesta flor que ara comença, que ara treuen, de manera caòtica i desordenada, tanmateix en el desembre la tiraran. I llavors ha estat una mobilització inútil i que els ha desgastat. I no només els arbres, els qui treballen al camp també observen altres canvis. Una durada més llarga de certes malalties, sobretot, o certes plagues que tu veies que ja a l'octubre ja m'encabaven i encara veus qualque exemplar, o ho veus en hortalissa, quan fa molta de calor això, es polsa la flor i la planta se'n va a fer vegetació i fulla i a créixer, i no produeix. Nosaltres ja estem avisats, no?, de que en l'estiu faria aquella gelorada, però no de que tindríem aquest inici de tardor tan calorós. I són coses que sorprenen i venen de nou. És una situació en què s'està trobant tothom, no només el sector agrari, no? La societat en general. Han començat a mirar altres possibles cultius. Per tot el que hem vist, té qualque inconvenient serio, a nivell de terra, perquè aquí tenim unes terres amb molta de calç, tenim amb molta d'argila, un cultiu com, per exemple, l'argan no suporta l'argila, que és un cultiu que se fa per Àfrica. O també vàrem mirar més pistatxo, com se podria adaptar aquí. No, resulta que el pistatxo necessita que faci fred en l'hivern per florir bé. De moment, sembla que els que aguanten aquesta situació meteorològica seca i calorosa són... Es garrover, si per ara se mostra resistent en aquesta nova situació climàtica, va bé. L'olivera també. L'ametler hem vist ben que no. La figuera també li costa. I això és la situació ara mateix. Veurem si la tardor s'encamina cap a unes temperatures més pròpies del seu temps.